L'iPad? Sí, l'iPad. Em dic Núria i avui us presentaré aquest llibre. Està escrit per Gemma Pasqual i Escrivà i es titula Xènia, estimar no fa mal. Tracta d'una noia que es diu Xènia. L'autora d'aquest llibre és Ana Galán i l'il·lustrador Pablo Pino. Aquest llibre tracta sobre un nen que compleix els 11 anys i, com és costum, Hola, em dic Laura Rodríguez i avui us vinc a presentar un llibre que es diu Somnis sobre puntes. Aquest llibre és de l'Aurora Marsoto, de l'editorial La Galera. Aquest llibre tracta sobre una noia d'11 anys que es diu Violeta i que el seu somni és ser una ballarina d'elit. I ella vol anar a la prestigiosa Escola de Teatre de París, que és l'Escola de Teatre. Aquest llibre jo us recomano perquè, a part de ser un llibre, té parts de còmic i també al final del llibre, per les persones que volen començar a fer dansa, hi ha com les primeres posicions per fer ballet. Gràcies per haver-me escoltat i això és tot. L'iPad ens permet treballar àgilment amb el llibre digital. Plàstica és una de les assignatures que fem servir l'iPad més sovint. Un dels treballs que més m'ha agradat ha sigut fer un cub amb el programa GeoGebra. A català fem servir l'iPad per buscar informació als diccionaris. És veritat que això es pot fer perfectament anant a la biblioteca del costat o agafant el bus per anar a qualsevol biblioteca de Barcelona. Però amb un sol clic amb l'iPad podem anar virtualment a qualsevol lloc del món per buscar informació i agafar qualsevol diccionari, sigui de sinònims o per buscar el significat d'una paraula. Amb l'iPad, tot jugant, aprenem idiomes. Perfecta, el frío es una excusa para abrazarte más. Bonjour! Nous sommes Dana, Sílvia, Raquel. Aujourd'hui, nous allons vous montrer quelques lieux touristiques de Barcelone. Ici se trouve la plage qui s'appelle la Barceloneta. C'est une plage très touristique et l'une des plages les plus visitées de toute l'Espagne. Autour de la plage, nous pouvons trouver beaucoup d'hôtels. Le plus visité, c'est l'hôtel Vela. A tecnologia treballem amb serres, serjants i llimes, però ara tenim un nou instrument, l'iPad. L'iPad és una font de recursos. L'iPad a música ens facilita l'accés a partitures digitals. A naturals treballem amb el llibre interactiu. L'iPad ens permet treballar en la distància. A matemàtiques fem servir l'iPad generalment per fer geometria, amb una aplicació que ens ajuda. I ho faig amb tot el que tinc a mà. Llapis, bolígraf, ordinador i amb l'iPad. Escrivim poemes que després recreem en imatges.
Fem cinema. L'iPad potencia la creativitat. És important, però el més important som nosaltres.